sol, t'apunta sol, Mira, quan veu... Pica, però si vols girar bé, no gira, no pots girar. Per girar, per fer així... Diu, em disparen, d'on? D'aquí. Caram, quanta gent, on són? Ara. Com sempre, el control de la PSP és excel·lent. El millor disseny que he vist mai amb un control. Això és acostumat. Sí. Ja hi havia hagut més jocs així. Val més la pena deixar-ho aquí.